Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vos vull parlar de l'últim llibre que m'estic llegint, que és Inferno, de Dan Brown. Inferno és la quarta entrega en les aventures del professor Robert Langdon. Les anteriors eren El Codi da Vinci, Àngels i dimonis i El símbol perdut. La referència literària òbvia, en aquest cas, és la Divina Comèdia de Dante. La Divina Comèdia està dividida en tres parts, que són el paradís, el purgatori i l'infern, que és la part que ens interessa per a la trama d'esta novel·la. En aquest cas, Robert Langdon, que és el professor de simbologia de Harvard, es troba en la ciutat de Florència, i la diferència amb les tres novel·les anteriors és que en aquest cas està amnèsic. Com en les altres novel·les, l'estructura bàsicament és que n'hi ha una mort inicial o n'hi ha una persecució. En aquest cas, la persecució dura tot el llibre. Jo us recomano que aquest llibre l'agafeu amb una botella d'aigua ben grossa al costat perquè cansa, esgota físicament. El personatge corre i nosaltres també correm. I es passen el llibre sencer a la carrera. Bàsicament corren i expliquen. Generalment l'estructura el que fa és, si en totes corren i expliquen i intercalen les dades d'història, història de l'art, literatura, etc., amb el que és l'acció pròpiament dita. Si en les altres novel·les viatjàvem a la ciutat de París, al Vaticà o a Washington, en aquest cas visitem Florència. Les històries són molt similars entre si. També és una cosa que si vos les llegiu totes seguides és una cosa que es nota més. Que quina és millor de les quatre? Personalment crec que la que més vos agradarà és la que tinga com a protagonista la ciutat que més vos agrada. Dic protagonista perquè les ciutats que utilitza són un personatge més en la història i és un dels personatges principals. En el meu cas, a mi m'agrada més el Codi da Vinci perquè París és la ciutat que més m'agrada de les quatre que he anomenat. Si vosaltres sou fans de Florència o teniu ganes de visitar-la, Inferno és la vostra. Com sempre dic, en realitat això no hauria d'estar en la secció de narrativa i ho posaria en guies de viatges perquè és com una mescla de una guia de viatges d'una ciutat mesclada amb l'audioguia d'un museu i combinada amb les explicacions d'una classe universitària, ja que el professor Robert Langdon és un professor universitari. Generalment, la tècnica de narrativa que utilitza és que en la seva carrera o persecució al llarg de l'obra s'acompanya d'un personatge, i aquest personatge sempre és una xica, és jove, és guapa i és molt intel·ligent. I el que fa és que la utilitza per a explicar-li coses, li va abocant totes les dades d'història de l'art, de literatura, i el fet de donar-li aquestes explicacions a l'acompanyant fa que ens les doni al lector, és una excusa. Però en aquest cas, el professor Robert Langdon es desperta al principi de la història amb amnèsia, i això fa que les explicacions també se les doni un poc a si mateix. Perquè, curiosament, hi ha unes coses que recorda moltíssim i unes altres que no, és com una amnèsia parcial d'uns dies, però tranquils, que això és una novel·la de Dan Brown i al final tot s'explica. És una lectura lleugera, ja sé que 360 pàgines no es considera lleuger, però és lleuger en el sentit que té molta acció i molt de diàleg, encara que els diàlegs tenen moltes dades històriques i poden resultar densos. Tot i que és lleuger en aquest sentit, a mi el que em cansa físicament és la carrera. Vull dir, és que el personatge es passa la novel·la del primer a l'últim capítol corrent. Tot és una persecució. I clar, jo no puc llegir-me-la d'una tirada com faig amb altres novel·les, no per la quantitat de pàgines que té, sinó perquè és que em cansa, és que corren tant que jo acabo cansada com si jo haguera fet la carrera. I clar, sí que paren un poc a donar explicacions, però jo necessito llegir a trossos. Si no vos passa i vos dura poc, doncs és una novel·leta lleugera que podeu agafar. Ja vos dic, està molt bé, tenia dades que no coneixia, dades que sí, moltes referències, no cal que vos llegiu la Divina Comèdia, no cal, si la llegiu està molt bé per a la vostra cultura personal, però no cal per entendre la trama d'Inferno, perquè el que fa és que ja cita fragments més que suficients per a entendre la part de la trama que n'hi ha. El trasfons científic, que sempre n'hi ha un, és la superpoblació mundial. On en les altres novel·les teníem els Illuminati, l'Opus Dei o els francmaçons, ara tenim els transhumanistes que en Inferno estan preocupats per la superpoblació mundial. Tot això està alternat amb els trossos de la part de l'infern, de la Divina Comèdia de Dante, i se centra en Florència i es viatja durant una breu part de la història també a Venècia. És molt similar a les altres, no és novedosa en aquest sentit, molt entretinguda, la veritat, però jo, com dic, continuo quedant-me amb el Codi da Vinci. També pot ser perquè és la primera que vaig llegir i em va no sorprendre, però és la que em va agradar més. Les altres ja les trobo molt paregudes i sempre que trobo un moment dic, ai, això és com en el Codi da Vinci tal cosa. És com, ai, mira, així la persecució és en cotxe i allà era en moto. De manera que la meva recomanació personal és que si vos agraden aquesta classe d'històries, sí, vos agradarà. Si vos agraden les anteriors, sí, vos agradarà. Si l'heu llegit, deixeu-me l'opinió a la secció de comentaris.